jo sóc el Roger... No, el Roger sóc jo. Pintarem? Pintarem. Pintarem una obra de Ramon Casas. Tu em faràs fotos, ara? Em faig de fotos? I tant que faré fotos. Estem fets un quadre. Noelia, explica'm per què pintes. Perquè relaxa. Que tens una mica vergonya, Juli? Sí. No passa res. M'ensenyes alguna cosa? Sí. Va. No tens res. Que tot està per fer i tot és possible. Junts burlarem el temps que ens queda. Per on em recomanaries començar? Busquem una idea, primer. El Guernica és una pintura que Molt sempre bona, m'ha boníssima. generat... Bueno, m'ha fet vibrar moltíssim. Dona com més energia, com més positivitat. Per què has triat el color verd per dibuixar-me? Bueno, ho diré en paraules clares. Bon rotllo Va, sí, m'agrada. O sigui que em veus amagat darrere una ampolla. Xan-xan. Adrià, tu com sents la dansa? Quan ballo sento la música que em porta a un lloc o a un altre. ¿Qué más da? Ya se descubrió. I em podries ensenyar a mi a fer alguna cosa? Pues ja està. Ai. I t'has preparat alguna cançó per avui? La de Frozen. Ah, sí? Sí! Però aquesta és molt difícil. Jo la canto, si és difícil. Tu la cantes igualment, A oi? mi rollito. A tu rollito, clar que sí. M'encanta la composició, després te l'ensenyaré, eh? Home, jo aquestes fotos les vull per mi, pel meu Instagram. Oh, sí, sí. Com si estigués cantant, Me la regalaràs aquesta o què? Escolta'm, què fem aquí? Farem una interpretació del crim, del petó o de l'abraçada, no? Em dic Jordi, Encantat, Jordi. sou fotògraf i... Però havia pensat per la càmera, dic, ves que no sigui fotògraf, el Jordi, eh? Creu-me, germà, Què hem de fer, Adrià? Un ball. Un ball. t'acompanyarà. Creu-me, germà. Farem un homenatge a Leonardo DiCaprio. És com si Titanic la féssim al Delta de l'Ebre. Pues res, anem a prendre alguna cosa, no? Va, som-hi, va, anar, Home, tant, que això, va, això, adéu, hem treballat molt. Burlarem el temps que ens queda per viure. Edward Cooper m'agrada molt aquesta cosa com de miron. Tornem-hi. En quina cama comencem? Manes tu, eh? Temps que ens queda per Has escalfat la veu, però et fas alguna cosa d'aquestes... No, allò? Escalfaments, no. estem junts. Em podries imitar a mi tal com em veus? Posa't cap aquí, posa't, a la base veus? La cúpula és preciosa. Aquí, per exemple, quan entra, dius, ostres, això és un laberint. Aquí a la ràdio, sí, una mica sí. Jo és que estic una mica espantada, Perquè jo no en tinc ni idea de pintar, Laura. Doncs jo havia estudiat aquesta obra. Es tracta de reivindicar els drets de les dones. Drets de les dones i, a més, ensenyar Sí. una part de la dona. Veig que t'agrada molt la teva feina i expresses molt entusiasme. Bé, o sigui que fas una mica de psicologia, també, fent la caricatura. Sí. En el que siguis bona, allò ja és el teu propi art. Carai. O sigui, tu creus que tots som artistes? Sí. I a qui no li agradi? Que no ho miri. Que no miri. Vale?